Doncs rajoles hidràuliques és el que avui volem parlar. Amb l'Anna ens ha introduït aquest tema perquè la setmana passada al museu es va inaugurar l'exposició Catifes de Ciment al món de la rajola hidràulica, que el que vol és homenatjar aquest tipus de paviment que hi ha en moltes cases, sobretot en cases antigues de fa molt de temps, i homenatjar-lo d'alguna manera donant-li valor a través d'aquesta exposició. Avui tenim amb nosaltres a la Dolors Nieto, que és tècnica del museu i cap del Departament de Conservació i Documentació Dolors. Molt bona tarda. Bona tarda. Escolta, ara quan veiem això... Eh, realment anàvem realment, comentant, es... anàvem, anàvem, comentant, Que realment bé. estan, de moda, sí que ara, estan no? de moda. Sí que estan de moda, sí que estan de moda. A Tornen ha a, estar de moda. una mica. Bueno, és un tema de, de qualitat. També és veritat que també estan de moda els pisos amb sostres alts. Si un hi pot accedir a un pis antic i refer-lo, no? Llavors es torna a posar en valor el, els elements que han perdurat i que tenen una... Tenen una com ho diria jo? tenen entre un ús i un bon, una bona imatge, segueixen servint i, per tant, es posen... Se'ls hi aquell... No? Mm -hmm. Els hi reconeixes el valor que durant molt temps no els hi han donat. Clar, a l'exposició que s'ha preparat amb moltes entitats, amb molta gent, fruit també de la col·lecció, aquí ho veiem, d'aquest eh, uh, llibre de Jordi Griset, que en vam parlar ja en un programa d'aquesta casa amb l'hora del vermut, ara fa un temps, eh, uh... L'exposició està composada de moltes de mostres de rajoles, també de fotografies. Aquestes fotografies d'on han sortit? Ah, a veure. Us ha tocat a vosaltres no, no, anar no, a casa no, no. per casa no, no, a fer no, fotografies? No, no. A veure, hi ha, no hi ha una barreja aquí. Sí. Uh, el Jordi, el Jordi Griset té una col·lecció uh -huh. i ja fa anys que hi va al darrere. Fa molts anys que una mica amb ell sí que li van sobtar i, i els hi va donar un valor. I ha aconseguit al final, amb altra gent evidentment, que hi hagi aquesta exposició que ha organitzat els museus de Sitges amb la Diputació de, de Barcelona, amb el Servei de Patrimoni Cultural. I ara roda, a nivell d'itinerància, pels museus que som d'una xarxa i que ho demanem i tal. Llavors, el que hem fet, a més a més, a Badalona és afegir-ne un trosset a nivell local, perquè teníem, en el fons del museu, peces i, per tant, també és una manera d'ensenyar o de mostrar el fons que tenim conservant a la ciutat i li hem donat una mica de joc encara hem afegit una màquina, avui hem, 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 pogut donar-li una mica Un de joc, tot i així, l'exposició és l'altra, vull dir, de fet és una exposició itinerant. Llavors em deies fotografies. Uh, la mateixa exposició explica el procés, com es fabrica una rajola hidràulica, uh, qui hi va intervenir, quin és el moment més dolç d'aquest paviment, més dolç o el de l'edat d'or, li vam dir nosaltres, no, d'aquest paviment, que és a principis del, del segle XX i fins als anys 30, i eh, explica els autors perquè amb molts d'aquests paviments va coincidir sobretot amb el modernisme i el noucentisme i amb algunes cases i en algunes empreses hi van participar -hi també arquitectes o artistes que després han passat, evidentment, com els grans arquitectes del modernisme. Per això la gent també diu, ah, aquelles rajoles del, de l'Eixample. Bueno, les de l'Eixample i les de totes les cases que es van construir, per entendre'ns, entre finals del segle XIX i els anys 30 o 40, després de la guerra, just després de la guerra. Dolors, no totes va... són tan maques, eh? No, està clar. No totes són tan maques. Es van, es van posar de moda en aquesta no. època? O en aquesta no. època era el terra que et tocava? És, és el terra que qui podia adquiria. Sí, fins a la... És, el... és un terra de la industrialització. Això és un producte industrial, fruit de la industrialització. Quan al cinem se li han vist els atributs i realment hi ha maquinària i es poden fer aquestes coses, es passa d'un terra de tova, d'un terra de fancuit i prou, a un terra, a un paviment de rajola hidràulica. No tothom, però qui pot, sí. O sí, de... es... sigui, s'instal·laven a determinats... A cases bueno, s'instal·laven més... a moltes cases però també hi ha el qui no, qui no arriba. Vull dir, aquí estem parlant d'una societat que a nivell econòmic hi ha de tot. Hi ha una classe, el que avui en diríem classe mitjana, també hi ha treballadors que no són classe mitjana, però que poden fer unes cases, una casa, i que es fa en aquell moment i que si pot es posa aquest paviment. Perquè aquest paviment té moltes virtuts. Eh, no es ratlla. Si el, si el cuides una mica, no es ratlla. Quan més el neteges és que com més brilla. I sobretot entrava una cosa, que és que era un paviment, com ho diria, higiènic. O sigui, un paviment que tu el fregues i ja està. El paviment de fang, que tenia, que es podia anar picant més, que tenia racons, que acumulava la pols, no és un paviment tan higiènic, no és un paviment tan net. I, a més a més, a la que li van poder posar color, clar, tens uns, paviment, uns terres que, de ser una cosa de color fang, ha passat a ser, això, una catifa de ciment, no? Uh -huh. És aquest, el, el gran moment. Uh, a Badalona... Hi havia fàbriques es construïen sí. eh, rajoles hidràuliques? Perquè eh. sempre pensem, parlem de la part industrial de, bueno, clar, de Badalona, perquè, també hi havia no, modernisme, no, no, sí. també hi havia fàbriques? Hi havia empreses que fèiem eh, mosaic hidràulic. En general el mosaic hidràulic no és una gran fàbrica i a vegades és una empresa que està fent també coses de motllos de ciment i de motllos per la construcció o que ven fins i tot productes per la construcció que també compra una premsa i fa paviment hidràulic. O sigui, amb un tallaret n'hi ha prou, per entendre'ns. ¿vale? I llavors a Badalona també ens coincideix amb que a finals del segle, a principis del segle XX, hi ha una empresa que, per cert, durarà fins molt més després de la guerra, també, i que durarà molt temps, i que ja tenia un cert prestigi, perquè ella mateixa s'anuncia que ha fet el paviment del Palau de Justícia, el que ara és el Palau de Justícia de Catalunya, érem rajoles d'ells, i la duana de Barcelona també, i el clínic també, s'anuncia així. En canvi, no n'hi ha gaires més. N'apareix alguna a principis de segle i n'apareixeran. N'apareixeran i en desapareixeran. Jo crec que el que hi ha és tallers que canvien, pel que sigui, o canvien de mà, canvien de propietari, o s'agrupen dues persones. Són, no, no són empreses gaire grans. Uh -huh. I sobretot, sobretot, n'hi haurà set, vuit, al mateix moment, als anys vint, que és un gran moment de boom, no? de, de construcció a la ciutat. La ciutat es doble tres vegades la població, la ciutat creix molt amb, amb construcció i a totes les obres a Barcelona del metro de l'Exposició Universal és un moment d'immigració molt forta i en aquell moment també creixen aquestes, també apareixen aquestes empreses. Per tant, va tot junt amb, el, amb la construcció com a tal. Dolors, i ara? ara? Per què li hem donat aquest, uh aquest revolt? Perquè... Com és que ha aparegut aquest revolt? Jo m'imagino, bueno, i això ja segur que hi ha gent de disseny que dirà altres coses, no? Però fixeu vos que ja fa uns anys els pisos de l'Eixample es van tornar a posar en valor. Allò de tenir espais amb uns terres que ja hi entraves, amb uns sostres, amb unes cornises de guix o amb uns referents de guix que en altres èpoques s'haurien netejat, mm. bueno, són modes. Però també és com, jo m'imagino, espero, que hi hagi un tema també de posar en valor i d'entendre, bueno, que allò és un paviment que ha durat molts anys, que és una feina artesanal, que per tant hi ha tota una gran eh, elaboració al darrere i, bueno, com reconeixes el valor que té, no? Durant molt temps s'ha tirat, de fet, el Jordi Griset, que també vindrà d'aquí la setmana que ve a presentar-nos aquest llibre i a comentar-lo al mateix museu, com una activitat de l'exposició, ell i nosaltres també ho podem dir alguna rajola l'hem recollida d'una obra, Vull dir, que l'hem trobada en un contenidor i ens l'hem enduda, perquè, perquè passa això, el que ara sentíem, que deia, oi, què passa si se'n mou? Bueno, s'ha d'aixecar el terra i s'han d'intentar... Aprofites les que pots. Un cop tenen una base de ciment a sota enganxat, allò, tornar-ho a equilibrar, que quedi molt recte, és molt complicat. Mm -hmm. Ara ens Jordi Grigel, la setmana que ve, ja vindrà. i altres són activitats sí. com, com, m, Ei, aquí, complementàries. Aquí no? sí que porto la, la, la xuleta, xuleta, per no... Per tal, si ho he de dir, tot, tot i una. així que la gent s'ho miri. <laughs> Aquest diumenge fem una. una visita guiada, comentada, més que guiada, comentada a l'exposició, el dimecres... No, ho he dit bé? El o sigui, dimecres... El si dijous de la, la setmana dos, que ve. No pots equivocar, que tens no. la xuleta aquí. Hi ha dos tallers per a, a, destinats a públic infantil, dos dissabtes, i encara hi haurà una conferència, bueno, aquesta és una mica diferent, uh, hi haurà una conferència amb la que aprofitarem, que estem parlant de paviments i tal, hi haurà una conferència sobre el mosaic romà que es va arrencar a Via Augusta davant de l'hospital, bueno, i, i ja estava previst, no? i s'ha acabat d'encaixar amb, amb, tot un cicle de coses que parlem de, de paviments. Uh -huh. Crec que no deixo, anem. deixo una visita, perdoneu, a la fàbrica Mosaics Martí, que és una de les poques que encara es fa aquí a Catalunya, que està a Manresa, que també la fan manual, i de fet bueno, és una de les que anem a, anem a visitar. A més a més, eh, heu fet, vau fer com una crida, no?, la gent de Badalona, també, sí, perquè hi participés. Clar, vam fer una crida, a veure, nosaltres no podíem, no fèiem una exposició de nou, nosaltres el que fèiem era complementar amb Badalona. Complementar amb, el, amb els que ja teníem una mica del fons que hi havia, si n'hi havia algun més, doncs també uh -huh. l'hem agafat, evidentment. Però el que també sabem és que hi ha molt... Hi ha cases que encara tenen aquest paviment. I alguna gent fins i tot ens va trucar dient és que jo en tinc, però clar, no, no us el puc portar, el tinc a terra. I això era el que volíem, que la gent pogués fotografiar el terra que té casa amb un mòbil i que ens pogués enviar la fotografia. I era una manera d'anar veient, que encara n'hi ha molt de posat, d'anar veient models diferents, d'això, bueno, no? també posar en valor això, llavors no cal que ens portin la rajola, encara més demano qui tingui a paviment de ciment hidràulic, rajola hidràulica a casa seva, encara que no sigui la més maca, és que és igual, que faci un parell de fotos amb el mòbil, que ens l'envia el correu electrònic de museudebadalona gmail.com i ja està i llavors no, tenim una pantalla que els anem passant i el que fem és Bé, bueno, evidentment, agrair-li a la gent que ens enviï la foto i posar-hi el nom de tothom que ens n'ha deixat i posar la fotografia amb l'adreça, amb, amb el carrer on està. També per veure que no només està en una zona, mm. és un paviment que te'l trobes al barri de... Què creixen els anys 20, sobretot? Doncs te'l trobes al barri del Progrés, te'l trobes a Bufalà quan s'estan construint nous habitatges, te'l pots trobar al barri del Sant Crist perquè és un moment que s'està construint. És igual, és un tipus de paviment d'una època, època, sobretot i a tota la ciutat n'hi ha. I, I la gent que ha anat enviant fotos, vosaltres us esperàveu el que hem trobat a Badalona? O sigui, tot, tot el que la gent no, tenia a casa... No, sabíem que n'hi ha, que sabem tu. que n'hi ha. Bueno, no sé, perquè és com, com gairebé de comentari, no? També hi ha cases que són dels anys 20 o dels 30 i que tu les veus només passejat. I, i, I vas sabent perquè, si escoltes una mica, a vegades hi ha coses que ho intueixes, que n'hi ha. I bé, n'han anat arribant, està bé. Mm. Està bé i espero que n'aniran arribar més. Per tant, serà una... Una, un trosset de l'exposició que és dinàmica, que es va movent cada vegada. Avui n'hem tornat a col·locar unes quantes més i, per tant, torna a haver-hi un mostrari de rajoles diferents del que hi havia ahir. Per tant, es pot repetir l'exposició. Es pot repetir, es pot, es pot repetir perfectament. Eh... A més, és maca, és claro. molt agraïda. Uh -huh. És una exposició que, bueno, té alguna cosa, que té, té segurament pel tipus de disseny, pel tipus de color, és reconfortant, és com molt agraïda, és una exposició agraïda, sí. Dolors, també ens parlava abans, des de Badalera, ens parlàvem del color, mm. la importància del color mm. a la rajola hidraulica. I tu també has dit és la primera, o si sigui, se li dona color al terra, Clar. però els colors segurament no... també marquen l'estil de la rajola, de sí, si té més valor Sí, mira, en a l'exposició hi ha un apartat que hi ha tot de rajoles penjades, posades, que els hi han dit premodernistes, modernistes i noucentistes. I tu t'adones, amb aquell mostrari, que potser n'hi ha 25, 25, 25, estem parlant de més o menys això, eh? Bueno, el, el, com el, el disseny és diferent, i com també hi ha colors que, en un moment donat, potser són més que no amb un altre. Mm -hmm. Sí. I, clar, el color vol dir... Per fer el color es barreja un pols de marbre, o es barrejava un pols de marbre, no sé quina altra mena de producte que lligui, i un pigment, i els pigments sempre són cars. Ah. sempre. I per tant, segur que hi ha un color que el pigment és molt més car i deuen tenir més tendències. Però et trobes paviments en verd, et trobes amb marrons, te'ls trobes amb rosats, amb roses... Els colors roses. Ja per estàncies? Hi ha gent dir... que té la rajola diferent, no té la mateixa rajola a cada habitació. I a més a més, si... Si us heu fixat, amb aquest tipus de, de terra, normalment si estan bastant pensades hi ha una vora d'un color llis sí. i llavors comença una, vora realment ja demostra que potser és més fosca, que fa les cantonades ben fetes i després la, la les rajoles de dintre, que allà són més repetides. En l'exposició hi ha alguns catàlegs de les empreses punteres de, allò, del moment, del modernisme, amb, alguna, amb, amb un disseny del Domènec i Montaner, que a més a més estem al centenari, vull dir que ho té mm. tot, que utilitza 20 models diferents per fer un terra. O sigui, per fer una catifa hi ha 20 models de rajola diferents. Això vol dir 20 trepes, 20 motlles també, que s'han de fer una a un. Entens? Per I a fent... I a mà. I a mà. Sí. I Dolors, està bé. Està bé. Té... està bé, està bé. Uh, uh, Dolors, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí. Que i vagi i molt bé. I convidem a tothom que vagi venint. Fins a Setmana Santa, que tenim temps d'anar-nos-ho mirant. I d'anar enviant fotos. I d'anar enviant fotos, evidentment. Tenim temps a tot. de tot. Moltes gràcies. A